començar, bé, el tema del, de l'estudi que els presentaré és la gestió dels comportaments... No se sent? Aviam ara? Millor? Sí? És la gestió dels comportaments agressius en centres educatius de justícia. Voldria començar, abans d'entrar en el tema, doncs, per donar les gràcies a una sèrie de persones, institucions, que han fet possible aquest, aquest projecte. No? Ben entesa que això, pel fet de que hi hagi un investigador principal o autor d'un estudi, no vol dir que això sigui una feina, diguem-ne, individual, sinó que han hagut de convergir, doncs, moltes i moltes persones i diverses institucions perquè això tirés endavant. Em permetran que m'aturi un momentet en aquesta qüestió i voldria donar un agraïment especial al Centre d'Estudis Jurídics, no només per la financiació de, del projecte, sinó també per després el seguiment i després una sèrie de consells en la revisió del que ha sigut finalment el document final de l'informe, és a dir, per al suport prestat al llarg de tot aquest procés. En segon lloc, donar les gràcies al Departament de Justícia i a la Direcció General de Justícia Juvenil, agraïment que també faig extensiu al Centre Educatiu de Can Llupià, tant a professionals, coordinadors i la direcció del centre, i també en els joves que han hagut voluntàriament de participar en aquesta recerca. Sense ells no, això tampoc hagués tirat endavant. I els dos últims agraïments serien per la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia, en la mesura que inicialment el que ha sigut aquesta investigació era en primer lloc un projecte de tesina de cara a un doctorat. Finalment voldria agrair també el suport en un àmbit ja més tècnic a Justa Mesura i a Ed Hilterman al capdavant, per aquest suport, doncs, més tècnic amb qüestions més de disseny, metodologia o l'anàlisi final de les dades. Dit això, jo els presentaré la investigació que s'ha portat a terme. Aquests són una miqueta els punts que els hi presentaré. A diferència d'algunes investigacions a les quals vostès hagin pogut assistir, no estic fent servir un sol instrument, sinó que en aquesta recerca s'han fet servir fins a 5 instruments diferents, alguns que mesuren coses bastant similars, però des d'aspectes diferents. A més, alguns es recullen per la via del qüestionari o de l'autoinforme, altres es recullen més d'una manera estructurada per part dels professionals, uns altres són, també serveixen per unes coses, altres serveixen per unes altres, ho entraré en detall d'aquí un moment. Per centrar la recerca, aquesta recerca pretenia veure quina és la utilitat d'una sèrie d'instruments a dins del context tancat. En aquest cas s'ha escollit un centre educatiu de justícia juvenil, en la mesura que aquestes eines prevenen o intenten recollir informació o prevenir incidents en contextos tancats d'una certa conflictivitat. Els centres educatius de justícia, doncs, bé, estan recollits amb la llei orgànica corresponent, atenen una població d'entre 14 i 18 anys. Aquí, doncs, sempre hi ha les excepcions clàssiques que depenen de multitud de qüestions. El tipus de joves que tenen, doncs, en principi són pels delictes més greus, el que novament, doncs, acostumen a haver-hi també excepcions, com és el cas d'incompliments de llibertats vigilades, que també poden ser objecte d'aquest tipus de mesures. Els objectius d'aquest estudi se centren sobretot en dos, un d'ells es divideix en dos subapartats. En principi és el testar la utilitat d'algunes eines més o menys estructurades que existeixen en el context internacional. Algunes d'elles s'han provat o s'estan utilitzant a Catalunya i a Espanya, altres no. De manera que tenim dues eines que valoren, més que valoren, recullen informació sobre les agressions de manera autoadministrada o heteroadministrada, i unes altres eines serveixen per recollir informació sobre la relació de les persones amb altres persones. És el cas de l'anàlisi de xarxes socials. En segon lloc, i donat que, doncs, hi ha una implantació d'un instrument que es diu SABRI a la Justícia Juvenil de Catalunya, també s'ha volgut aprofitar, doncs, per incorporar aquesta informació en l'estudi i veure si tenen alguna relació les valoracions de risc
amb els incidents que es puguin anar produint a dins del centre. Hi ha un altre instrument que ara els comentaré més detingudament. Això. Però bé, en principi aquesta investigació s'ha fet, el tipus d'anàlisi que s'ha fet és una anàlisi fonamentalment quantitatiu, portat a terme, com he dit, al Centre Educatiu de Can Llupià, a Barcelona, durant un treball de camp de 3 mesos i que ha comptat amb una mostra total de 57 joves. És una mostra, ja ho dic d'entrada, bastant reduïda. Això ens afectarà, més que en els resultats pròpiament dit, a la capacitat que puguem tenir d'extrapolar, per dir-ho així, aquests resultats a àmbits més amplis. I en aquest sentit, aquest estudi té una certa part d'exploratori. No aniré a defensar que, segons les dades, es demostra que, sinó que tenim indicis per almenys tirar del fil en un sentit o en un altre. Bé, el SOAS és, de fet, l'eina principal d'aquest estudi, és l'eina que va donar lloc al disseny de la investigació, tota la resta, diguem, que s'ha anat formant a partir d'aquesta eina. És una eina fonamentalment de l'àmbit psiquiàtric, neix, el seu autor es diu Hank Nischman, i valora amb un brevíssim qüestionari, de fet, tot el SOAS s'omple en 2 minuts tirant molt llarg, valora 5 característiques de les agressions per part d'un professional que ha vist o ha hagut d'intervenir amb una agressió, amb un comportament agressiu. És, per tant, una eina administrada pel professional, heteroadministrada, i té principalment 2 objectius. Per una banda, donar una certa, diguem-ne, puntuació, una escala de gravetat de l'incident, però per l'altre, i que potser em sembla més interessant des del punt de vista de gestió, és localitzar aquelles àrees, aquelles zones, aquells moments, fins i tot, d'un entorn tancat on es poden generar més incidents i que, per tant, és una informació que pot ser útil de cara a establir doncs, plans de prevenció. L'OAS també valora agressions. En aquest cas, el qüestionari original és també heteroadministrat, però n'existeix una versió adaptada a l'autoinforme de la Tonya Nichols, de Canadà, i fonamentalment consta de 16 ítems dividits en 4 subescales. No entro en més detalls. Haig de dir també que el SOAS i l'OAS, en primer lloc s'assemblen molt en el nom, també s'assemblen amb el tipus de comportament que avaluen, però tenen algunes diferències importants que fan que no sigui informació absolutament i estrictament comparable. És una informació que ens serveix, que ens dona una referència del que passa dins un context tancat, però veurem després quines implicacions té el fet de que siguin 2 instruments diferents que parteixen de 2 recollides de dades i recollida d'aspectes també diferents. El SABRI, aquells de vostès que treballin a Justícia Juvenil, el coneixen de sobres. És un instrument de valoració del risc, també anomenat de tercera generació o valoració professional estructurada. Consta de 24 factors de risc empírics basats en la recerca empírica i és també una de les primeres eines i, de fet, actualment encara una de les molt poques eines d'aquestes característiques en incorporar alguns factors de protecció que el que fan és doncs, matitzar aquella valoració de risc inicial més clàssica que es podria fer servir, que es podria obtenir a partir d'altres instruments similars. Fonamentalment, aquest instrument el valora el professional a partir de la informació de la que disposa del jove i fonamentalment serveix per fer aquesta valoració estructurada del risc de reincidència violenta, però també serveix en termes de valoració de conducta delictiva més general, per identificar quines són les àrees d'intervenció més importants de cara a la intervenció amb els joves infractors. Tot això sempre i quan doncs, partim d'un model que s'anomena de risc, necessitat i responsabilitat, Andrews i Bonta, i bé, en fi, és un dels instruments, la versió original és del 2001 o 2003, ha generat doncs, un volum important d'investigació, que és consultable i pública.
El quart instrument, si no em descompto, seria l'IPI, Anderxet i companys. En aquest cas és un qüestionari autoinformat. Aquest qüestionari, de fet, avalua trets psicopàtics en menors. Com alguns de vostès coneixeran, ja existeix una eina de valoració a nivell internacional que es diu PCL, amb les seves diferents versions adaptades a uns aspectes o a uns altres, que és l'eina de referència a nivell, diguem-ne, internacional en l'avaluació de la psicopatia, de trets psicopàtics. Existeix aquesta PCL una versió específica per joves. El que passa que moltes vegades el que s'ha vist amb l'ús de la PCL és que requereix una quantitat de temps i una quantitat d'esforç per part del professional molt important per la seva valoració. Degut a això, en un determinat moment sorgeix la idea de no de substituir la PCL per altres instruments, sinó d'intentar dissenyar algun tipus d'eina que sigui més fàcil d'utilitzar, més ràpida, que doni una certa idea de per on poden anar els trets en un jove en concret, per tal de destriar doncs, quins són els joves que probablement puntuarien més alt amb un PCL o aquells joves que probablement puntuarien més baix en un PCL. Això és important perquè l'IPI no es planteja com una eina de diagnòstic en un sentit estricte, sinó com una eina orientativa o potser més de screening que pugui donar una certa orientació. Hi ha estudi fet al voltant de la correspondència entre PCL i IPI, hi ha una correspondència moderada, el qual vol dir que existeix aquesta relació, que passa que també requereix doncs, d'una certa revisió al propi instrument. L'últim instrument és el que prové de l'anàlisi de xarxes socials i fonamentalment es tracta de fer una sèrie de preguntes als joves per avaluar o per detectar, més ben dit, quina relació mantenen els joves amb tota la resta de joves del centre en un moment donat. Passo directament als resultats perquè si no em quedaré bastant sense temps. En quant a l'eina principal, el SOAS, que recordem, agressió des d'un punt de vista de la recollida heteroinformada, el que s'ha detectat és alguns espais del centre educatiu de Can Llupià on se solen concentrar bastant els incidents. Curiosament, aquestes àrees es concentren sobretot en zones a pas, tipus passadissos, per tant, zones estretes i de circulació de persones, també les zones d'activitat esportiva, el bany o fins i tot la sala d'estar, o sigui, zones on hi ha una presència doncs, més aviat prolongada dels joves i és en aquests espais on pot aparèixer amb més, o sembla que apareixen amb més freqüència aquest tipus d'incidents. En general, però, el que hem de dir és que al llarg dels 3 mesos que ha durat la investigació, el que hem detectat és un nombre relativament baix d'incidents i que aquests incidents, en tot cas, han sigut generalment d'una gravetat com a molt moderada, generalment de poca gravetat. Estem parlant d'agressions verbals, alguna empenta, alguna vegada s'escapa algun cop o un altre, però no estem parlant de grans agressions que generin grans conseqüències, etc. Perquè vegin el tipus d'informació que ens pot facilitar aquest tipus d'eines, els he posat un dels plànols d'aquest instrument i seria en tot el període, doncs, en 2 dels mòduls on es van d'aquest centre, els incidents que es van anar produint. Aquest seria un tipus d'informació que ens podria proporcionar aquesta eina. Valorin vostès mateixos si recollir la informació, aquest tipus d'informació d'aquesta manera pot ser útil o no, per exemple, a l'hora de dissenyar els plans de prevenció d'incidents en un entorn tancat, no necessàriament un centre. En segon lloc, continuant amb els resultats, hem comparat les dues mides d'agressions, de recollida d'informació d'agressions.
l'autoadministrada i l'heteroadministrada. Curiosament, el que hem vist és que les dues dades no mantenen cap tipus de relació. Vol dir així que no hi ha cap mena de relació en absolut? Home, tenim pocs números de que hi hagi aquesta relació. Una primera lectura podria suposar doncs, que hi ha una discordança entre allò que veuen els professionals i allò que realment passa i que, per tant, els professionals no veuen gran part dels incidents. No és la posició que defenso jo i no és aquesta per diverses raons. En primer lloc, perquè hi ha un problema amb la mostra, com he dit, és una mostra relativament reduïda i en aquest sentit, quan fas una anàlisi de correlacions, és habitual que en mostres molt petites la significativitat estadística es perdi en aquest sentit, les correlacions baixin i per tant és difícil trobar relació entre variables. Aquest és una de les primeres causes. En segon lloc, també he comentat que són eines diferents que valoren aspectes relativament diferents de la conducta agressiva, amb la qual cosa el no estar comparant coses exactament iguals també era esperable que les correlacions que trobéssim fossin més aviat reduïdes. I en tercer lloc, hi ha una qüestió que seria la relació entre les dades autoadministrades, o sigui, la informació extreta dels propis joves i la informació extreta per altres fonts d'informació. Perquè es facin una idea, podem fer el paral·lelisme amb les enquestes de victimització quan les comparem, per exemple, amb les dades de delinqüència d'una determinada regió, territori o país. És habitual que en termes d'autovictimització, d'enquestes de victimització, trobem dades molt més elevades de delinqüència. És normal. I en aquest sentit també és normal que el tenir orígens diferents aquestes dues dades també ens trobem en una situació d'aquest estil. Bé, això és la taula de correlacions específica. Bé, vaig bé de temps. En quant a l'IPI i a l'OAS, els qüestionaris de trets psicopàtics i les agressions autoinformades, en aquí sí que hem trobat relació entre les dues dades. La correlació de Pearson que veuen en pantalla, del punt 33, es referiria als totals d'un instrument o l'altre, és a dir, major presència de trets psicopàtics, antisocials, augmentaria també el nivell de conflictivitat que diuen tenir aquests mateixos joves, i és una conflictivitat que augmenta molt especialment, i ho veuen amb el segon coeficient de correlació, en el cas de les agressions verbals, merament verbals, és on trobem les relacions més fortes. Altres relacions que trobem, hem avaluat doncs, moltes escales i moltes subescales dels diferents instruments, s'ha de dir que en molts casos la relació és absent, però que en alguns casos, i són els que els hi poso en pantalla, aquestes relacions existeixen i són d'una intensitat relativament alta, tenint en compte, insistiré molt en això, en el tamany, en el volum de la mostra que hem fet servir. Principalment trobem relacions entre, com he dit, l'IPI i les agressions autoinformades. També les agressions heteroinformades respecte a la valoració de risc que fan els propis serveis professionals del centre educatiu. El SABRI també manté relacions significatives amb la conducta agressiva valorada per part dels propis joves. I el SABRI i l'IPI també mantenen relacions estadísticament significatives, tant des del punt de vista de que a més factors de risc doncs, augmentaria també la puntuació en aquest qüestionari l'IPI, però també a més factors de protecció es reduiria la puntuació en trets psicopàtics. D'altra banda, insisteixo bastant en aquest aspecte, no és aconsellable tampoc descartar tota la resta de relacions donat el tipus de mostra bastant reduïda que hem fet servir. En quant a les xarxes socials, i aquest és un dels outputs més visuals i més, potser més atractius d'aquesta tècnica,
El que veiem és principalment una xarxa relativament descentralitzada. Això ho hem calculat amb un coeficient, no vull fer aquí una classe de la tècnica en si, però és un coeficient que valora quantes persones jo dic que em relaciono, per exemple, en aquesta sala, i quantes persones de les que estan en aquesta sala han dit que es relacionen doncs, a un determinat nivell amb mi. A mesura que hi ha coincidències en les respostes meves i les seves, augmentaria la centralitat meva com a actor a dins d'aquest escenari, que seria, per exemple, aquesta sala. Això mateix ho hem aplicat en el cas del centre i de la xarxa social del centre. El que hem vist és fonamentalment que la xarxa social del centre i la centralitat dels joves, és a dir, el nombre de relacions que mantenen els joves i que els altres joves diuen mantenir amb aquest jove, està relacionada amb la conducta agressiva que diuen, manifesten els joves mateixos que són preguntats, però també les conductes agressives que els hi són detectats a cada un dels joves, amb la qual cosa semblaria que, per dir-ho d'aquesta manera, semblaria que més popularitat del jove semblaria que també augmentaria la propensió a tenir alguna conducta més disruptiva, més agressiva. En quant a la relació amb el Sabrià Lipi, en aquest cas les relacions són absents, i són absents sota un criteri clàssic del 5% d'error, i si utilitzéssim un criteri més generós, cosa que també es pot fer, es podria fer, i de fet s'ha provat també, la relació també sembla que no és significativa. Els ensenyo una vegada més el plànol. Resumint, i per evitar doncs, allò d'haver d'estar donant coeficients i números i més números que moltes vegades és fàcil perdre's, aquest seria una mica el plànol de les principals relacions entre les diferents eines i els diferents instruments que hem trobat. Principalment que la valoració de risc es relaciona tant amb agressions, amb els trets psicopàtics i a les agressions heteroadministrades. En canvi, les agressions heteroadministrades es relacionen també amb les relacions. I, en fi, si no els hi comento i se la miren un moment, segur que els meus comentaris també els hi molesten una miqueta menys i podran treure exactament la mateixa informació, eh? En quant a conclusions, passo bastant ràpidament per poder donar lloc a la meva companya de taula. Bàsicament totes les eines que hem fet servir doncs, mostren una consistència interna adequada tant per fer investigació com per fer una mica el salt a la pràctica professional. I el que es destaca sobretot és que tant el Sabri com l'IPI en el seu terreny més de valorar el risc d'agressions són instruments útils que funcionen respecte a les agressions, però també que l'OAS i el SOAS també són instruments que ens donen algun tipus d'informació que pot ser rellevant de cara a la gestió pròpia dels centres. Per tant, tant uns instruments com els altres semblaria que són o podrien ser moderadament útils de cara a una forma de prevenció en les institucions tancades. Un altre dels aspectes interessants és la millor relació, sobretot d'eines com el Sabri, amb les dades autoinformades. Això és un fet que d'altra banda ja es coneix i que no entraré en més detall. Però també que la perspectiva de xarxes socials sembla que pot servir, i potser seria bo avançar una miqueta en aquesta direcció, per veure quines són les relacions que s'estableixen a dins del centre i fins i tot a dins de centres escolars normal, no fa falta que estiguem parlant de centres educatius de justícia juvenil, quines són les relacions que s'estableixen dins del grup d'iguals, doncs per evitar, doncs, per exemple, dins de les escoles, casos de mobbing, per exemple, o evitar també en els centres casos d'aïllament del jove per part dels altres companys. Acabo ja amb dues transparències. No hi ha, com deia el Joel Martí, un professor de la Universitat Autònoma de Metodologia i que també ha estat aquí en alguna ocasió, no existeixen metodologies perfectes i no existeixen tampoc estudis que siguin perfectes. Aquest tampoc ho és. I té alguns inconvenients que convé que siguin posats
amb negre sobre blanc. El principal d'ells és la mida molt reduïda de la mostra, això per diferents motius, que no ha sigut possible doncs, arribar a una mostra més gran. També s'han de tenir en compte que la població que hi ha en un moment determinat dins el centre educatiu de Can Llupià també és reduïda, amb la qual cosa també la capacitat que tenim per poder captar joves per aquest estudi també és relativament limitada. Alguns dels mòduls, degut a qüestions més potser més burocràtiques de permisos, han resultat acabar sent poc representatius, han estat infrarepresentats respecte a altres mòduls on era més fàcil doncs, poder tenir accés als joves. I finalment, doncs, que per al propi procés d'investigació, també el que ha sigut la recollida de l'anàlisi de xarxes socials no s'ha pogut fer exactament com s'havia previst, sinó que hi ha hagut també algunes afectacions que bé, posen també alguna pega a la lectura d'aquesta informació. Cap d'ells són problemes absolutament insalvables i més tenint en compte que no és un estudi que hagi de suposar que a partir de demà mateix doncs, estigui a totes les àrees de justícia juvenil s'estigui treballant amb aquest tipus d'eines. Però sí que de cara a noves investigacions sí que planteja unes bones bases a partir de les quals doncs, seguir investigant en aquest terreny. Així com l'estudi té unes certes habilitats, també té una sèrie de fortaleses i una sèrie de qüestions que el fan ser una miqueta més especial que un altre, més enllà de que sigui el meu. Que sempre me'l miraré amb una miqueta més de bons ulls que no pas un altre, no? El primer més important és, bé, és la primera utilització tant de les xarxes socials en l'àmbit de justícia juvenil i de centres tancats específicament. Hi ha alguns altres estudis, encara són pocs. Un altre és que és la primera utilització del SABRI, una primera certa avaluació tant del SABRI com de l'IPI en contextos tancats. El SABRI s'havia aprovat, però s'havia aprovat en medi obert. Hi havia sigut objecte d'avaluació en medi obert, però no en centres tancats a Catalunya. Si vostès miren el context internacional, tots aquests instruments han sigut sobradament avaluats i repetidament i en molts contextos diferents. En definitiva, el que estem dient és que totes aquestes eines doncs, sembla que ens donen alguns indicis de que les eines de caràcter més estructurat doncs, poden tenir alguna utilitat en l'àmbit del treball professional. I aquí ho deixo, només donar-los les gràcies per la seva assistència, que no ho he fet al començament, i dono la paraula a la meva companya de taula. Moltes gràcies.